podeu veure una miqueta més cascadeta. En tot cas, aquesta xerrada vam dir que la faríem d'una hora, després de 40 minuts, i ara no sé com ho farem això, si vaig a reduir més, perquè m'han dit a 2 quarts plega, i són gairebé 2 quarts. Jo aniré fent, i si no al moment hem d'anar tallant, perquè el que volia fer al principi m'ha fet pensar una cosa quan parlava de la Victòria, però hem citat l'Antoni Momany. A l'Antoni Momany li vam dedicar una xerrada fa 4 o 5 anys, i ell explicava com no havia costat començar la biblioteca, que era una aposta personal de l'època, que s'havien basat en la biblioteca d'Espartera, i que ella tenia gravat a sang i foc una frase que deia que quan les coses anaven maldades, li deia no pateixis que la cultura ens salvarà. I aquesta frase a mi m'agrada molt. La cultura ens salvarà. Quan ens sentim buits, quan ens sentim tristos, quan ens sentim alegres, quan ens sentim que les coses no van bé, que les coses van maldades, un llibre, una pel·lícula, una poesia, una xerrada ens reconforta, ens pot ajudar o ens pot ajudar a treure. Per tant, la biblioteca és aquesta experiència col·lectiva que avui estem veient i estem demostrant que és així. La biblioteca és una segona o una tercera casa, però és un lloc on podem socialitzar, on podem treure, on podem aprendre i podem fer moltes coses. I penso que el Martí Tauler, encara que estigui relacionat amb el món de l'educació, està íntimament lligat, i també parlarem una miqueta de biblioteca. Us volia fer una introducció una miqueta llarga per entendre el context de l'època, de l'educació, de com estava Rubí, però clar, si perdo gaire estona amb això, després ens quedarà el personatge, i aleshores potser no seria just per ell. En tot cas, si parlem d'educació a Rubí durant el primer terç del segle XX, hi ha un nom que sobresurt, en podríem dir molts, però n'hi ha un que sobresurt, que és el del mestre Martí Tauler. I tenim la sort que una biblioteca de la nostra ciutat porta aquest nom. Ara, últimament, m'hi he fixat, això és opinió personal, que molts llocs posa la biblioteca de Rubí i la Bíblia de Rubí. A mi m'agradaria que mantinguéssim aquesta biblioteca, mestre Martí Tauler, per tot allò que el mestre representa i que ens intentaré explicar una miqueta. Una cosa que em va sobtar molt fa uns quants anys, quan amb la Judit vam anar a entrevistar una sèrie de supervivents de la Guerra Civil, és que em preguntava per la infantesa i l'escolarització de tots aquells homes, tots parlaven del mestre Tauler. I fins i tot un d'ells, em sembla que el capítol Ramonès, si no recordo malament, li va posar a plorar parlant del seu mestre. I això ja era molt indicatiu que aquell home era aquesta paraula de mestre. Mestre, sabeu que ve de magíster, mentre que un ministre ve de minister. Un magíster hauria de ser sempre un minister, i per tant el mestre Tauler exemplificava aquest mestre. És una figura que sobretot en els darrers anys de vida va ser injustament acusat d'anticlerical, de maçó, de propagador entre els alumnes d'idees incendiàries, de ser republicà, catalanista, d'haver favorit fins i tot la mort del doctor Guardiet, amb qui havia tingut algunes topades, i per tot això fou jutjat, fou empresonat, fou desterrat i va ser inhabilitat del que era la seva professió, però també del que era la seva passió, que era l'educació. No diria que fos un home avançat absolutament als seus temps, però sí que era un home compromès, molt compromès amb la seva tasca, seguidor d'aquelles noves pedagogies, que segurament heu sentit parlar de l'Escola Nova. L'Escola Nova no és una cosa d'ara, a finals del 19, principis del 20 ja se'n parlava de l'Escola Nova, d'aquests canvis pedagògics, però sí que ell experimentava amb conceptes que avui en dia segurament ens han tornat a l'educació. Era un mestre que vetllava per l'educació integral dels seus alumnes, dins i fora de l'aula, molt important, i que dins de la seva rectitud, perquè una cosa, sí, no recordo la iaia l'altre dia que va dir, què faràs la xerrada del mestre Tauler? Diu, ui, feia por el mestre Tauler quan ens hi havíem d'acostar, perquè tenia aquesta rectitud que espantava una miqueta. Fomentava la curiositat, l'interès, els coneixements i els morals. Per aquesta faceta, les que dèiem de lliure pensador, de progressista, de compromís amb el país, va ser condemnat per un règim que volia eliminar justament tot rastre de catalanitat, de democràcia i de justícia social. I per això, fixeu-vos que es van depurar els funcionaris i després també s'han depurat tots els mestres. Perquè l'educació, la cultura, era una manera d'instaurar valors democràtics, de fer país, que és allò que ells no podien. En tot cas, voldria dedicar, doncs res, 4 línies. Us saltaré encara més del que tenia tachat, perquè si no anirem molt tard, de per què era important un mestre com el Martí Tauler. I amb això m'agradaria citar-vos
una frase del periodista i polític Claudi Ametlla, segurament algú l'haurà llegit, que en fa una molt bona definició a les seves memòries del que representava l'escola a principis del segle XX. I ell diu: l'escola era com una mena de magatzem de criatures de 6 a 12 anys, la memòria dels quals s'exercitava a recitar o a cantar coses més o menys útils, al mateix temps que sense gaire convicció, hom els ensenyava a llegir, a escriure, a comptar i poca cosa més. Els mestres feien allò que podien, amb els mitjans que tenien. Passaven fred a l'hivern, calor a l'estiu, estaven en espais moltes vegades poc ventilats, amuntegats, amb pocs recursos, els mètodes d'ensenyament moltes vegades no feien distinció entre l'alumnat i es cercava, com ens deia l'Ametlla, amb una memorització de termes, de noms, de llocs, de fórmules, sense esperar una interacció amb els alumnes. Tenint en compte totes aquestes mancances és quan apareix això que hem dit, de l'escola nova. Una sèrie de línies pedagògiques lligades a la tradició liberal, a la tradició republicana, a la tradició catalanista o anarquista, que promouen una sèrie de canvis d'hàbits i per facilitar millor la formació i l'aprenentatge de tots els infants. I va ser també, coincidint en aquest moment, principis del segle XX, fins a l'època de la República, que els governs, siguin estatals, després autonòmics, com podria ser també la Mancomunitat, i després, sobretot, els governs locals hi dediquen molts esforços i molts recursos. Heu d'entendre també que els mestres no hi ha un sou estable que els garantís una vida digna. Segurament haureu sentit a dir que passes més gana que un mestre d'escola. Vol dir que per això també hi havia molts moviments de mestres en govern. El 1904 hi ha un reial decret que obliga a anar a l'escola. I el 1910 diu que han de ser obligatoris dels 6 als 12 anys. No fa bastant, sembla que sigui molt decret, però no fa bastant. I encara el 1924 diu que aquesta educació s'ha d'ampliar fins als 14 anys. I s'establia que havia de ser gratuïta. 1924. Però clar, què passa? Mirem només a la província de Barcelona, anys 20. Es creia que feien falta 1.173 noves escoles per encabir totes aquestes disposicions, tots aquests nanos, no segons el Ramon Navarro. El 1931 hi havia un analfabetisme d'un 24,8% en homes i d'un 39,4% en dones. És bastant elevat. L'escola pública acollia el 48% dels alumnes. Escassament el 0,017% accedien a un ensenyament secundari i els universitaris eren un 0,009%. Aquest és el panorama que tenim. Per tant, quan ve una persona amb ganes de fer coses, això millora moltíssim. Estem parlant d'aquestes experiències que solament hem sortit a dir una vegada, de l'escola Horaciana a Lleida, del Pau Vila a Sabadell, del Liceu Escolar del Frederic Bolàs, de l'escola moderna del Ferrer i Guàrdia, més tipus, podríem dir, anarquista, racionalista, que per cert, un dels principals col·laboradors del Ferrer i Guàrdia, que es deia Cristóbal Litran, si em passes càrrec, sisplau. Aquest senyor va viure uns quants anys a Rubí i va morir a Rubí. Teníem un dels màxims teòrics, un dels màxims ajudats del Ferrer i Guàrdia aquí a casa nostra. Estem parlant d'Alexandre Galí, de Rosa Sensat, d'Anna Rubiés, de Margarida Comas, de Joaquim Xirau, de Manel Ainut. Tota aquesta gent que segurament ens sonen els noms, que van posar els fonaments perquè a casa nostra la pedagogia avancés i ens acostéssim més a Europa. Una de les teories que havia tingut més pèdica durant aquest període va tenir a veure amb una persona, que veurem ara, no sé si algú li sona, que és Maria Montessori, ara últimament una miqueta discutida, però en tot cas el seu mètode va tenir certa prèdica, la Maria Montessori, que va venir el 1935 a Rubí, acompanyat de la senyoreta Casals, i que el 1933 ja hi havia al país 38 escoles Montessori. Algunes d'elles s'hi comptaven, entre elles, però s'hi comptaven les escoles veïnes. Un cop proclamada la República, hi ha una alenada d'aire fresc, que significa que tots aquests canvis arriben a l'educació, per fi, emparats una nova legislació, amb una inversió potent de l'Estat i de la Generalitat, així com d'iniciatives privades que anaven sortint. Per exemple, es comença a expandir i a créixer el que li deien l'escola normal. Qui ensenya als mestres? L'escola normal, propiciada per la Generalitat. La creació del primer institut d'escola, perquè es deia que havien de ser mètodes d'acció. Es feia geografia caminant pel territori, natural sortint a observar, buscar plantes, fulles, insectes, es feien experiments de química, es visitaven museus per conèixer l'art, es llegia molt perquè els nanos agafessin el gust de la literatura. Això ja es feia. I això, el màxim exponent a casa nostra és el Martí Tauler. I a més,
doncs, per exemple, s'exposava, que amb tot això no n'hi havia prou. Els nanos havien d'aprendre també higiene, havien de participar i d'anar a les biblioteques, havien de fer esport, tot allò que avui en dia podríem dir que és una vida sana. Tot això m'ho puc saltar, perquè si no no ho hem entrat. Només també, com que parlarem del Capitoli durant la guerra, que sapigueu que durant la guerra va haver-hi un experiment, podríem dir, que era el Consell de l'Escola No Unificada, que intentant-se posar totalment a les antípodes d'allò que en van dir l'escola confessional, buscaven una cosa molt bonica que li deien els principis racionalistes del treball i de la fraternitat dels homes. Què vol dir això? Vol dir una escola laica, catalana, gratuïta i sobretot també coeducativa. Però què passa? En un context de guerra no hi ha inversions. Qui ho fa això? Per tant, a més que Rubí es van tancar moltes de les escoles. Per tant, la idea era molt bonica, però la concreció va ser molt complicada. I a més s'hi afegien que, per exemple, que Rubí van arribar colònies infantils a refugiats, que estaven a les Torres Massana, que també havien de fer càrrec de la seva educació. Acabat el conflicte, sabeu que va haver una dura repressió als partits polítics, entitats, sindicats, rebasaires, professions liberals, però també en l'educació, senzillament a vegades només per haver-se posicionat a favor de la República. De fet, la llei franquista d'educació primària del 1945 i una altra tenien un apèndix dedicat a les diputacions dels ajuntaments que deia: la trayectoria del nuevo Estado es en el sentido de absorber total, absolutamente, todas las escuelas municipales, y en especial las de las provincias vascongadas y catalanas. Por la sencilla razón, y vosotros bien lo sabéis, que fue precisamente en las escuelas de estas regiones donde más daño se hizo a la unidad de la patria. I, per tant, aquesta és una vaga més encara. El petitó, el mestre Bosch, ja en parlarem un altre dia, si vol, el Seno, aquest cartell, és una escola nova per un poble lliure, i aquestes les aules que comencen a comparar a partir d'aquells anys. A Rubí hi havia hagut diverses escoles. Els maristes, les germanes de Santa Teresa de Jesús, allà entre el carrer Robert i Justícia, perquè ens vam veure, passat el Roc de Lliure. Hi havia l'escola Sant Josep, del Joan Camps, l'escola de la Puríssima Concepció, carrer Unió, les escoles evangèliques, molt importants també que hi havia, a partir de 1881. D'escoles públiques que només n'hi havia dues, el que en dèiem l'escola del comú, pels nens al carrer Llobateres i per les nenes al carrer Sant Cugat i Santes Pasques. Per tant, quan arriba a l'escola Ribes, això és un gran canvi. Segons en Jaume Parras i en Manuel Santirso, el nombre d'alfabets a Rubí el 1900 era un 40,3% en homes i un 57,1% en dones, però en canvi aquestes escoles que havia fet el 1930, 30 anys més tard, havia descendit el 7% en homes i el 20% en dones. Per tant, fixeu-vos que la tasca realment va ser molt important. Una part de l'èxit es va veure al que li deien la inauguració dels col·legis nous, les escoles Ribes, el 1915, que s'havia fet amb els diners de 3 germans, els germans Ribes, el Frederic, el Lluís i el Rossent, que eren els que tenien una fàbrica que era Hilados de Confianza. Qui són aquests Hilados de Confianza? El Portnou. Però aquests germans es van morir. El darrer, el Lluís, el 1911, no van veure acabada la seva escola, de la mateixa manera que havien deixat diners per construir un orfenat, l'Orfelinat Ribes, no sé si algú hi sona, a Barcelona, i un sanatori al Tibidabo que no es va arribar a construir mai i en el seu lloc hi van posar un casino, que no sé si algú li sona. En tot cas, els marmessors van complir la paraula i van comprar un terreny de 18.350 metres quadrats i li van encarregar un senyor que es deia Emili Sala Cortés, que era un arquitecte conegut de l'època, que fes la reforma. Els hereus Ribes van vendre la fàbrica el 1914. Sí, Carles, gràcies. Tu ves passat, si no hi ha. Aquesta és l'escola dels maristes, que està més o menys on després va dir l'escola de Montserrat. Si vas tirant veurem alguna imatge poder de les escoles. Mira, posa-la abans, Carles. Fixeu-vos-hi que les escoles quedaven allunyades. Hi ha un bon desnivell de les correnteres, els carrers. Fa uns quants anys quan es van començar a ensorrar, no sé si us en recordeu, es va ensorrar un camió al carrer Montoriol, tothom no sabia per què. Oi, perquè passaven torrents, hi havia desnivell a sota.
Doncs els Ribes es feien a la fàbrica, però en canvi els marmessors mantenen aquesta obra. Eren unes escoles que no eren massa ben vistes en un inici, els rics pensaven que eren els pobres dels rics. Però a partir del segon any de funcionament ja va haver-hi més accés que demanda i de fet el curs 29-30 hi havia 222 nens en llista d'espera per entrar a les escoles Ribes. Vaig una miqueta per feina, si no? El doctor Bosch, que li deien, li van dir, diu, aquí té vostè els expedients personals dels aspirants per escollir mestres, i tal dia presenta vostè una proposta. Si aquí troba a faltar algun company que pugui convenir a les escoles, faci vostè amb ell allò que nosaltres fem amb vostès. Vagi-ho a buscar. Sense cap pressió ni la més petita indicació de part de qui podia fer-les, es formulava la proposta que fou acceptada sense discussió. I el senyor Bosch aquí van a buscar el Martí Tauler. Unes escoles on s'ensenyava dibuix, matemàtiques, història, llengües, ciències, urbanitats, geografia, gimnàs, música, religió, i es feien excursions per conèixer el país. Si encara passeu per davant de les escoles Ribes, teniu molt clar, mirant la façana, al mig aquelles assignatures que podien ser més o menys comunes, però després us heu fixat que tenim la secció de niños i la secció de niñas, els nens que se'ls ensenyava. Oficis, mariners, força bruta, a les nenes que hi surt, per cosir, per planxar, música, coses que consideraven que eren inofensives. En tot cas, i em salto més coses perquè si no no acabaré mai. En tot cas, que sapigueu que durant aquells anys també aquí a Rubí hi havia hagut algunes trobades de la Federació de Mestres de Catalunya, de les quals en formava part el Martí Tauler, de tendència progressista catalanista. Aquí el 1921 van arribar, que també durant aquells anys 20, principis dels 30, es van obrir noves escoles unitàries, es va obrir l'escola Sant Jordi, les escoles de les Basses, allà les Basses de la Seda, al costat del que és sostinament de la tribu, i hi ha un gran canvi també quan a partir del febrer de 1931 en Bosch i Cosí, que és aquest senyor que ens abans plegava i que venia director de les escoles Ribes, era el mestre Martí Tauler. Durant la guerra només va funcionar les escoles Ribes, que ja estan incautades però que continua funcionant més o menys igual, amb Martí Tauler de director, i les escoles de Montserrat, que havien estat rebatejades amb el nom de Francesc Layret, que era un gran complex, un gran grup escolar que s'estava construint a dalt d'un turonet aquí al costat, que és el que després, 20 o 30 anys després van acabar sent els maristes. Carles, si vols passar les imatges, la façana aquesta que dèiem. Fer un moment enrere, sisplau, els mestres, els primers mestres de l'escola Ribes. L'altre Carles, sisplau. Aquestes són el que van ser després els maristes. Això era una escola municipal que durant la guerra s'hi van abocar molts diners quan no s'ha acabat. I aquí ja us començaré a explicar a parlar una miqueta perquè si no no acabarem mai. Que sapigueu també, per exemple, relacionant amb una cosa que deia l'altra Victòria, ella abans ha parlat de l'escola d'art. El 1937, en plena guerra civil, hi ha un senyor que es diu Miquel Segura, que no només impulsa l'educació, sinó que diu que Rubí ha de tenir una escola d'art. I el 1937 es funda una escola d'art a Rubí, estretament lligada amb les altres escoles. La victòria de les tropes franquistes va suposar un canvi dràstic. Las instruccions eren ben claras. El sistema pedagógico liberal de instruir que imperó durante muchos años en nuestras escuelas debe ser liquidado totalmente y en su lugar es preciso, en primer lugar, educar. Es decir, integrar al niño en el orden de ideas y formas eternas y actuales que le permiten comprender, servir al pueblo, a la sociedad y al Estado que pertenece en el momento histórico en que vive. Per tant, s'ha d'alliçonar. No s'ha d'ensenyar ni educar, s'ha d'alliçonar. El franquisme no va construir cap escola fins al 1945. Ni una. Per tant, per ells l'educació no era una prioritat i per tant això va fer que aquells anys hi hagués molt absentisme, que hi hagués moltes dificultats. A Rubí, a més, les autoritats van permetre que escalés foc i es desmuntés la biblioteca del Centre Democràtic, que era el més gran que hi havia a Rubí. Es va tancar les escoles evangèliques, que no van tornar a obrir mai més, es va clausurar l'escola del carrer Llobateres, s'ha abandonat la construcció d'aquella escola que hem vist abans i es van depurar tots els mestres de les escoles Ribes i Montserrat. Clar, quin panorama tenim així, no? Diu el Francisco Morente, diu que els mestres de Rubí que em van sortir més malparats en van ser 3. En Joan Murtra, que era mestre del carrer Llobateres, acusat de catalanisme, que el van traslladar fora de Catalunya i va quedar inhabilitat per càrrecs directius, en Martí Tauler, que va ser destituït el juliol d'aquell any i va ser enviat a la presó fins al novembre del 1942, acusat de ser anticatòlic, separatista i maçó,
i se'l va inhabilitar de per vida, i la Francesca Bou, que va ser acusada de catalanisme, traslladada fora de Catalunya, però no només no va marxar de Rubí, la senyoreta Bou, sinó que a més va acabar exercint càrrecs des del mateix 1932, perquè algú havia intercedit per ella, que es deia que un germà seu que havia estat franquista. Podríem anar encara més enllà, però perquè us situeu, amb el que parlaré ara del mestre Martí Tauler, que havia nascut a Palafrugell el 21 de març de 1888. La gent de Rubí es pensava que era de Palamós, perquè l'havien acollit, això si no ens ho direu vosaltres, uns familiars, uns oncles a Palamós, però ell havia passat la seva infantesa i joventut a cavall de Palafrugell i Palamós i havia estudiat magisteri a l'Escola Normal de Girona, on va acabar amb només 16 anys. La primera interinitat l'havia tingut a l'Escola de Gaserans, que és a Sant Feliu de Buixalleu, allà al Baix Montseny, i havia deixat tan bon record que al cap de 25 anys el mestre d'aleshores li va demanar que si volia col·laborar amb aquests 25 anys que havia marxat. I ell ja, com a director de l'Escola Ribes, li va aconseguir diners per poder vestir què a l'escola? Una biblioteca. I va aconseguir, a més, que una editorial els enviessin llibres a aquells nanos que enviessin una biblioteca al seu abast. Segons el seu libro personal de visites d'inspecció, el 1915-16 el van enviar a Montclar de Berga i l'inspector, i això ho llegeixo perquè em sembla interessant, va fer una visita, posava què cobrava, els llocs on havia anat abans d'arribar allà, y le informa, diu, entre otras cosas, el inspector que suscribe ha tenido especial complacencia en poder apreciar en el maestro don Martín Tauler el celo e inteligencia que pone en el cumplimiento de los deberes propios de su cargo. Y estimando los notables resultados que consigue, no se da ninguna instrucción a tan digno maestro, ni se hace advertencia alguna. I això, aquí estem parlant que era realment una persona molt jove. En el seu fons personal, hi ha una còpia del seu títol, que tenim ara aquí a la biblioteca, que l'havia tret el 1915, i de la seva llibreta d'estudiant, que també tenim aquí algunes notes, se'n destaca una cosa, que és que allà pels costats hi ha comptabilitat, hi ha notes de comptabilitat, i és que hi ha una cosa que és fonamental, que és que gairebé tots els grups dels quals va participar, ell duia la comptabilitat. De la mà del Bosch i Cosí va arribar a Rubí el 1916, amb la posada en marxa de l'Escola Ribes, tot i que sempre s'havia vist molt lligat amb el seu ciutat natal, sabent que fins i tot fins als anys 30 va mantenir correspondència amb mestres d'allà, que va seguir les innovacions i incidències, que estava subscrit a una sèrie de diaris empordanesos de caire federalista i catalanista, que va participar de diverses activitats que es duien allà, no us llegeixo els títols, però n'hi ha unes quantes, i a més es va implicar molt amb aquesta federació de mestres nacionals de Catalunya, tan lluny. Bé, tot just havíem començat amb el Martí Tauler. En tot cas, si us sembla, l'únic que puc fer és explicar-vos la relació que sabíeu que podríem parlar de la relació amb el Guardier, que podríem parlar de les descripcions que en feien els seus alumnes, que no volia que fessin servir motius o malnoms, que volia que tothom fos ordenat, educat, que demanessin permís, fins i tot en el doctor Guardier el va fer fora de classe, perquè el doctor Guardier entrava i s'enduia els alumnes i va dir, un moment, abans d'entrar, truca a la porta, demana permís, aleshores decidir si vull deixar entrar o no. I això els alumnes se n'en recordaven que algú li havia parat els peus. Tenia la seva croada en contra dels perills de l'alcohol, del tabac, del joc, de la vida de taverna. Els deia que no s'havien de maltractar els animals. Els puntuava no només per les condicions acadèmiques, sinó també aseo, puntualitat, aplicació, modales, conducta, trabajos manuals. I de fet els hi feia una redacció que deia que l'escola havia de ser la seva segona mare. Participava de grups excursionistes, Carles, si vols anar passant, convocava els mestres, aquí uns quants alumnes. La nostra segona mare, això que us deia, això és un escrit del mestre Rossinyol, fixeu-vos els excursionistes, i queda una miqueta amagat, però resulta que de les primeres coses estava a l'escrepí, i dalt tenim un senyor, que és el Martí Tauler. Eren els grups d'excursionisme, de Serranova, de la Joventut Nacionalista, que anaven excursions a diferents llocs del país, participava o fundava dels camps d'Homenatge de la Bellesa, va tenir alguna cosa també amb la construcció del primer camp de futbol de Rubí, el Cairó, s'enduia els nanos al Tibidabo, a la mentoria Alzina, que era completament de laboratori experimental de Barcelona,
l'Observatori Fabra, el parc d'atraccions, a l'aeroport, a l'exposició universal com va ser el 29, els caus, que era un sortidor, hi és un sortidor d'aigua que hi ha a Sant Llorenç, no? Per tant, era, i fomentava també la llengua, era un personatge que es dedicava i era molt seriós i puntual en molts aspectes de la vida dels seus alumnes. Cooperativista, membre de la Junta de la Clínica de Salut de l'Aliança, de l'Associació de Mestres, i en tot cas, fixeu-vos que hi ha una anècdota, que és que el Miquel Segura, quan arran dels fets d'octubre del 34 va ser tancat a la presó, es va morir el seu mestre, que era el Manuel Miralles. El doctor Boret es va oferir, va anar a la presó i es va oferir a quedar-se ell en lloc del Miquel Segura perquè el Miquel Segura pogués anar a l'enterrament del seu mestre. No va caler, però ell s'hi va acabar oferint. Va ser, com us deia també, mestre director durant la Guerra Civil i això va fer que quan van entrar les tropes franquistes es fos denunciat, se li va fer un consell de guerra, amb 3 rubinencs el van denunciar, Josep Salsas, el Martín de Sebastià Torrella. La denúncia va seguir el seu curs, va ser destituït al juliol, el 19 d'agost va ser detingut, va ser enviat a la presó de Terrassa i després de la Model, on el van tenir tancat fins l'any 1942. Se'l va acusar de moltes coses, com us he dit abans, i l'informe de la Guàrdia Civil, que això us el llegeixo, en tot cas tampoc m'allargaré més, diu que es un rojo peligroso, separatista, de desafecto al régimen actual de todo lo que significase anteriormente ser español, anticatólico, afiliado al grado 33 de la masonería. Al iniciarse la dominación roja, mandó sacar de forma despectiva al Santo Cristo que presidía el aula de música y de religión de la escuela. Participó en la confección de artículos periodísticos destinados a la prensa roja, en los que se atacaba a nuestra Santa Cruzada, a la religión, y sus discípulos han sido los que en la vida de Rubí han destacado la profanación de imágenes, detenciones, saqueos y toda clase de desmanes. Por lo tanto, se le considera desafecto a la causa nacional. Fixeu-vos que li van llegir la cartilla de dalt a baix. En tot cas, heu de saber que membres de l'Ajuntament, el capellà, professors de les escoles i fins a 225 alumnes van enviar avals perquè sortís de la presó per demostrar que ell no havia fet res. Li van fer gaire cas. Com que veien que no tenien les de perdre, van anar allargant aquesta detenció fins l'any 42, justament perquè després va acabar sent absolt. I de fet, els que els van defensar més van ser mossèn Blanc i mossèn Pere Portal. Primer imatge en una d'aquestes discussions, que podem passar d'aquests documents que se l'acusava de diverses coses. I aquesta imatge és molt icònica d'ell de la presó, un dibuix del Marçal, fixeu-vos envoltat de llibres, ben vestit, habitació ordenada, perquè la presó va continuar fent de professor, va continuar fent de professor. De fet, el van acusar, deixeu-me que no escolta, el van acabar, li havien demanat, no me'n recordo ara, no ho trobaré, no sé si eren 5 anys o 6 anys de presó, però al cap de 3 dies el van deixar anar, perquè realment no tenien res en contra d'ell. El que passa és que, clar, va quedar inhabilitat, va quedar desterrat i després de tornar una temporada a Palamós, on ell s'havia instal·lat la seva dona, va voler tornar a Rubí, però sembla ser que havia intercedit davant de totes les sortides, però no li van continuar deixar exercint de mestre i d'això ja no se'n va refer. Li van oferir ensenyar llengua de Rubí, però ell no va saber estar-se fora d'aquesta vila, de manera que va sobreviure fent petites feines fins que el seu cos li va dir prou. L'empresonament havia marcat aquests darrers anys de la seva vida i morí a finals de 1947 en plenes facultats mentals, quan només tenia 20 anys, per tant, vull dir que va acabar morint. Ai, perdó, 59 anys. A 20 anys no, per tant, podríem dir... Tinc el 59 apuntat a sota la pàgina 20, per tant, 59 anys. En tot cas, com bé han dit abans també, els alumnes van continuar reivindicant la seva figura, es va fer aquell acte, passa Carles, sisplau, es va fer aquell acte a la biblioteca que ha dit la Victòria, que fou mestre Martí, Tauler, se li va fer un homenatge, es va posar el nom a la biblioteca, es va demanar a l'Ajuntament que es fes càrrec del nínxol familiar, que sí que ara últimament també hi ha tornat a haver-hi moviment, i en tot cas la figura del Martí Tauler és recordada avui en dia encara amb el nom d'aquesta biblioteca, que repeteixo, trobo que és un orgull de ciutat poder-ho tenir, però penso que no només convindria que transcendís el seu nom, sinó també la seva tasca. El mestre Tauler és una d'aquelles personalitats que va marcar profundament la manera de fer i la manera de pensar
diverses generacions de rubinencs, tothom que hagués compartit estones amb ell a l'escola, en esdeveniments culturals, fent excursions, ballant sardanes, va guardar un vivíssim record d'un home culte, formal, coneixedor del país, però també afable, que oferia part del seu temps fora de les hores de feina, molt important, a una altra manera de formació, la de la cultura, la de l'oci i la de l'estimació al territori. Un home que, tot i que no era nascut a Rubí, se l'estimava molt i sobretot s'estimava els seus convilatants a qui va dedicar els seus esforços i les seves aptituds. Moltes gràcies.